Aquest cap de setmana s'han celebrat les jornades gastronòmiques del Camí Ignasià. L'antic col·legi de Sant Ignasi ha sigut el lloc escollit per rebre un festival que ha portat els productes de la terra, els productors i la cuina del Bages i de Lleida, la cuina convidada en aquesta edició. Bueno, aquesta setena edició de les jornades gastronòmiques del Camí Ignasià, doncs, hi ha hagut una variació important, que és la ubicació. Hem apostat doncs, pel Col·legi Antic Col·legi de Sant Ignasi, actual seu del Museu del Barroc de Catalunya, acabat d'inaugurar, perquè ens semblava que era el lloc més indicat també temàticament, perquè és un punt ignasià de primer nivell. No? I per tant, doncs, aquesta valoració és positiva, perquè la resposta doncs, de tots els tastos i de totes les accions de grans gourmets i grans xefs que han estat aquí presents doncs, ha estat tot ple, i per tant doncs, només puc fer que dir que és una valoració més que positiva. Les activitats que més públic van reunir van ser els tastos i els show cookings, omplint totes les places que hi havia disponibles i resultant un èxit de participació. Al llarg de dos dies, els manresans han pogut gaudir de demostracions culinàries en directe per part de xefs reconeguts del territori. Sí, és important doncs, per qualitat diguem, de la destinació turística, que és el que busquem, doncs, treballar conjuntament amb els millors, no? I amb els millors xefs, amb els millors restauradors, també amb la col·laboració del Gremi d'Hostaleria d'aquí del Bages, doncs que hi hagi aquesta trobada també professional i també doncs, aquesta part de que els ciutadans i ciutadanes poden gaudir d'aquesta alta cuina. El plat fort de diumenge va ser el show cooking del mestre pastisser Cristian Escrivà. El cuiner va utilitzar els seus recursos i la seva creativitat per reinterpretar l'art barroc i oferir una demostració revisionant el postre clàssic de la mel i mató. El pastís portava serigrafiat una porció del retaule del Roser exposat dins el mateix museu. Una altra novetat d'aquest any ha sigut la localització. Per primera vegada, les jornades s'han fet al claustre de l'antic col·legi de Sant Ignasi, al costat del Museu del Barroc Manresà, amb la reforma ja totalment enllestides. A més, els visitants també van poder fer un tomb pel mercat de productes alimentaris.